El búnquer. ...1641, Bristol, Anglaterra. Si afineu una mica el nas, ja entra el farum de peix. Ai, sí. Sí, sí. De peix i de mariners anglesos, que encara fan més pudor de peix. Ostres, perquè és peix més whisky. Clar, és que hi ha gent que fa més pudor de peix que el propi peix, eh? És curiós, això. Perquè tu, un peix sol, sí, no és la pudor que fa un peix. No! En canvi, un senyor que ha estat remenant peix fa molta pudor de peix. De cop se sumen molts factors. Sí. L'altre dia en un lavabo. Sí, en un lavabo. En un lavabo a Aragó. Carai, carai. De tot moment, tot en contra. De les pudors de peix més concentrades que he sentit a la meva vida. Fixa't, eh? En un lavabo a Aragó, que no té mar. És curiosíssim. Peix, eh? Veus? No sé si has notat que tinc més cabells blancs que abans. Sí, sí, sí. Va ser ben bé d'entrar allà dins. D'ençà d'aleshores. Carai, carai. He vingut vell de cop. Una cosa. Som en una de les ciutats portuàries més importants del país. Un lloc des d'on cada dia salpen desenes de vaixells. Un lloc on l'olor de mar es barreja amb la del peix podrit i amb la fortor dels mariners borratxos. Quin fàstic. I una mica de pipí, també. També? El port, eh? Sempre hi ha algú que ha pixat allà a lo loco. Sí, com que l'aigua és a prop... Sí, va, perquè... pixa aquí, nen, pixa. No, home, no. Ja quan plogui anirà al mar. Exacte. El peix li és igual. El peix de port. El peix de port? Que és allà al costat dels vaixells. Ah, el peix del port, sí. No t'ho has de menjar mai, allò, eh? No, que hi ha gent pescant allà. No, home, no, nano, que això ve tot un tap de petroli. Aquell peix està buscant la mort. Home, aquell peix... Per això, oh, que som molt bon pescador. No, se suïciden els peixos aquí. Aquest peix... És que no cal ficar ni cuc. Que va, si ell ho està dient, mata'm. Pels molls de Bristol hi trobem en William Colston, sí, un comerciant marítim que ha fet fortuna gràcies als seus negocis. Va començar sent un simple mariner i ara és un dels homes més rics de la ciutat. Bé. Ens agrada la gent que sap guanyar-se el pa, com ahir, sí, en Marco Polo. Sí. Aquí al búnquer re de ninis. No. Aquí gent que, per bé o per mal, tiren endavant. Sí. Aquí tots els protagonistes són de Convergència. Sí. En William ha sortit de la misèria per crear un imperi. Ara. En el seu moment va saber apartar-se de la mala vida, deixar de fer el cafre a les tavernes de mariners i va tenir l'encert d'obrir un negoci d'exportació. Ara en William viu en una mansió majestuosa amb la seva esposa Sara i els seus 5 fills. D'entre la canalla n'hi ha un que destaca per sobre de la resta, l'Edward. Mm? L'Edward té 5 anys i la mirada pura i brillant. Ah, caram, pensava que fèiem la biografia d'en William. No, en William és el pare. A nosaltres ens interessa el seu fill Edward. Quan l'Edward té 6 anyets, la guerra civil anglesa obliga la família Colston a fer les maletes. Se'n van a viure a Londres. Ostres, pobrets, i ara de què viuran? Si tenien... Bueno, què? Han marxat del port, però els negocis del pare continuen funcionant a tota vela. Poden estar tranquils perquè a casa els diners continuen entrant a cabassos. Tant l'Edward com els germans tindran totes les comoditats. I això que són una bona colla, eh? En pocs anys, els pares de l'Edward sumen uns quants fills a la col·lecció. Fins ara tenien 5 fills. Doncs bé, al cap de poc temps en tenen 10. 10 més, 10 més, eh? 10 més? Més, 15 en total. Ostres, en William, home, alguna cosa de mariner borratxo sí que li ha quedat, sí, eh? Sí, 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 hasta la pudor de peix poder. Bueno. Per favor. Molt desagradable, molt, molt baix. Oh, no. Quan això passa, l'Edward ja és un adolescent. Com que és dels germans grans, li tocarà fer de cangur de la resta de marrecs. Oh. Després d'envoltar-se de tanta canalla, l'Edward es fa una promesa a si mateix. Mai tindrà parella estable ni tindrà cap fill. Mira, a veure. De vegades els que diuen això són els que en tenen més. Ui, és veritat. Ui, jo no tindré fills. Jo no tindré parella estable. Al cap d'una setmana té xicota. Ara. Està sopant amb els sogres. No té xicota, no. Està sopant amb els sogres. Sí. Perquè, a més... Molt compromès, sí, amb la parella. No, sí, no, i tant. Sí. No digueu mai d'aquesta aigua no em volia. No. En el cas de l'Edward, la seva voluntat es complirà. Ni tindrà fills ni parella. Això de les relacions personals la t'avala, tu. Ell és més pràctic. La companyia d'una noia per una sola nit ja li és suficient. Ah, bueno. El nano ens ha sortit una mica superficial i ara diu que el seu propòsit a la vida és fer-se milionari. Oh, coi. Mira, si ho diu, almenys no enganya. No. L'Edward és un tauró. Com que són 15 germans, ja veu que els pares partiran l'herència i a ell n'hi tocarà una part molt petita.
Vol ser ric de debò, sense haver-ho de repartir amb ningú més. Ostres, però... I què vols dir, que matarà els 14 germans? No, ah. Amb 18 anys i després d'un pas exitós per l'escola, a l'Edward li arriba el torn de posar-se a treballar. Sabent que el seu pare ha guanyat calés fent de comerciant, decideix seguir el seu camí. Comença fent d'aprenent a la Mercer's Company, la mateixa empresa on treballava son pare. Com ha de ser? Començar fent d'aprenent. M'agrada aquest nano. Per sota, pim-pam, pim-pam, anar picant pedra. La Mercer's Company és una empresa que exporta tela a Portugal. Porten un vaixell ple de teles i aprofiten el viatge de tornada per carregar vins i olis espanyols. Aquests productes seran venuts als anglesos a preu d'or. O sigui, que això d'estafar la gent amb l'oli ve de lluny. Ja fa temps que es fa. Sí. L'Edward agafa experiència. Es passa 8 anys fent el mateix trajecte i la mateixa mena de negocis. Al final s'acaba convertint en un gran comerciant i en un excel·lent navegant. Jo crec que això de l'oli és tot una teoria que tinc, és una conxorxa per estafar els catalans. Què vols dir? Perquè la gent que no és catalana no posa oli enlloc. Som nosaltres els únics que fem pa amb tomata. Hòstia, però és que és bo l'oli, eh? Home, clar, no podem renunciar al pa amb tomata, perquè si no què ens queda? No, si no ens queden polítics catalans? No, pa amb tomàquet. Pa amb tomàquet i fuet. Ja està. Jo, des del 2017, m'ha pujat el colesterol. Només faig que menjar embotit per la depressió. Vaig menjant embotit. Embotit i... Embotit i pa amb tomata. I no faràs pa amb tomata amb oli de girassol? No, com he arribat a veure alguna vegada? No, i he marxat d'aquella casa, eh? No. Oh, és que és molt car. Doncs calli, no el facis! No el facis! Els diners que tingui vostè són per l'oli. Exacte. Si el nen no ha d'anar a col·le, que no hi vagi. No ara... Fregim, posem una mica de mantega a la paella. Boig! No! Vols morir-te als 25 o què? Oli d'oliva, sempre. Per car que sigui. Què és? És que és car, hòstia, és que és molt car. A vegades veig aquells cartells allà i penso, s'han equivocat. Jo també no penso. No pot ser que valgui 12 euros aquesta ampolla. On vas cardant el precinto aquell en el whisky? Car de la Loli? Sí, és veritat. Si és més barat, o sigui, és més car l'oli que el Chivas. Hauria d'estar amb aquells armariets de l'esclat, l'oli. I tant, bueno, no falta gaire. Bueno, a mitjans del 1660, l'Edward comença a encapçalar expedicions per si mateix. Ja no és un aprenent, ara, eh? Ara és tot un homenàs que manté la ruta que sempre ha fet. D'Anglaterra a Portugal a vendre teles, paradeta a Espanya per omplir el vaixell de vins i olis, i cap a Anglaterra una altra vegada. És com un camioner. Sí. Paradeta a la Jonquera, passa que no pots amb el barco, però... No. És el bo del barco, té això que o la portes d'entrada o no pots parar. L'Edward comença a estar fart d'aquesta ruta. Creu que pot guanyar més diners amb tractes més profitosos. Ah, sí? Sí. Vol obrir mercat i vendre productes que tinguin una mica més de marge aviam, que l'oli. Aviam. L'any 1670, l'Edward ja és un peix gros de la Mercer's Company. Li proposa a l'amo de l'empresa obrir una nova ruta comercial a Virgínia, a Amèrica. Li diu que hi ha un comprador de seda que està disposat a pagar una bestiesa de diners. Però qui li està disposat a pagar una bestiesa de diners? A l'Edward o a l'empresa? A l'empresa. Ah. I de rebot, ell... s'embutxacarà una petita comissió, petita també, comissió, eh? Sí, home, sí, això és legal, sí. Sí, curiosament, això no ho comenta la reunió, allò de la comissió. Ah, ell només diu que l'empresa guanyarà molts diners. Val, doncs ja està. Home, és que no n'han de fer res de la comissió que cobris tu. Què dices de comissió? Què dices? Què dices? Què comissió? Què comissió? Què comissió, Gerard? És un tracte molt favorable i accepten la seva proposta. Però l'amo de l'empresa li diu que ha de trobar un producte per omplir el vaixell per fer el viatge de tornada. Així és com pensa un milionari. Sí. On te vas amb un vaixell buit? Exacte. S'ha d'aprofitar el viatge. Sí, home, que és molt gros un vaixell. És el primer que heu de saber si feu de cambrers. S'ha d'aprofitar el viatge. Veus un cambrer amb la safata aquella buida? No, has calculat bé. De despatxar. No, has calculat bé. I si no teniu res per tornar, us espereu que s'acabi el fruco. Allà al costat. Acaba't el fruco, nens. Que m'ho vull endur, jo. No vull fer un viatge buit. Evidentment, no enviaran un vaixell cap a les colònies per tornar-lo buit. Cal trobar un producte per omplir la bodega. Cal tornar amb alguna cosa. L'Edward estava ben encallat, tu. No sap pas què carai podria carregar el vaixell. Què podrien necessitar els europeus de les colònies americanes? Ostres, aviam, pensem-hi. Aviam, ha de ser un producte que Virgínia es pugui comprar fàcil i barat. Alguna cosa que no es faci malbé durant el viatge. Sí. Bueno, aviam. Després de donar-hi moltes voltes, ja sap quin producte serà. A veure, si són esclaus, i me parles d'esclaus com a producte, ho trobaré d'un baix tot. No, l'Edward és un tauró dels negocis, però encara té sentiments. Bacallà. Què? Bacallà. Resulta que al nord de Virgínia el bacallà es pesca fàcilment i es ven per 4 duros. No és una ocasió perfecta per comprar barat i vendre car. Un producte que es conserva sense problemes i amb el qual pot guanyar un bon dineral.
Hosti, un tio que es faci ric venent bacallà? Sí. Respecte, eh? Respecte, digue'm una marca de bacallà. Tampoc dir zero. És que no sé. Bacallà, bacallà d'Islàndia. Sí, però... No sé si és marca, això. No és marca, això, no? Bacallà... Bacallà d'Islàndia, bueno, també diuen... Quin bacallà compres? També diuen anxoves de l'escala i penso que venen d'un altre puesto, eh? Bueno. Que no direm. No. Amb els seus negocis, l'Eduard ha millorat la seva economia. Gairebé és tan ric com el seu pare. Bé. Molt bé, nano. Molt bé. Ell vol ser, però, molt més ric que el seu pare. Sí. Com de ric vol ser? Molt més que el meu pare. Eh? Que el donin pel cul. Ara. Home, home, Hòstia, com se'n valen els rics, hòstia, tu. La filla de l'Amancio, com va, tu? És gros, lo de la filla. La filla de l'Amancio? Digue'm, jo te puc dir uns datos. A datos, ella, què passa? Es queda a l'empresa? És rica només pel que li toca? Ella és la segona rica, la segona persona més rica d'Espanya. I no ho era la dona? No. El més ric d'Espanya és Amancio Ortega. Això no, cap dubte. Això és el número 1. Sí. I és el 14 del món, Amancio Ortega. Déu-n'hi-do, Havia estat entre els 10, eh? Sí, sí. I ha fallat algun nano d'aquells que acusen. Se li ha desmaiat algun. L'1 és l'Amancio. L'1 és Amancio, sí. El 2 d'Espanya és la filla de l'Amancio. Filla, vale. I entre el pare i la filla, sí. Ara no sé si diré una barbaritat, però crec que hi ha 80.000 milions d'euros de diferència. Perquè a la filla no se li pugi les barbes. És la segona més rica d'Espanya, però... Però, cuidado, al tanto, eh? Cuidado. Que si em poso a fer regals locos al palamic invisible, t'enterro, eh? Déu-n'hi-do. Bueno, el nostre amic s'acosta als 40 anys i encara no és milionari, ni de bon tros. És ric, però és poc ric, és riquet. Ah, sí? Aquella gent, a casa som riquets. Sí, anem fent, anem tirant. No ens podem queixar. Home, clar que no ens podeu queixar. Necessita un negoci per guanyar diners de veritat d'una maleïda vegada. Coi, bacallà, salmó, si veu que té tirada... Ah, l'any 1680 l'Edward per fi li arriba el moment que ha esperat durant tota la seva vida. Amb 44 anys té al davant l'oportunitat de guanyar una fortuna de veritat. Aviam. Li ofereixen fer una feina a un sector on sí que hi ha marge. La Royal African Company el vol convertir en el seu comerciant principal. Ai, senyor, que ja s'acosta el moment. Tranquil, Jair. La Royal African Company és una empresa que comercia a l'Àfrica. No! Què? Que no passa res. No, digue-ho, no passa res. Exporten pedres i materials preciosos. És un producte amb un marge de benefici molt alt. Sí, però ja arriben els negocis turbulents, eh? Res de turbulent. Diamante de sangre. Este diamante de sangre. Tot legal, Jair. Ara l'Edward exporta or i plata. I també exporten vori d'elefant, un material molt preuat. Veus, ja van venir jo, la gent que té un ullal d'elefant allà sobre la taula. Aviam. Sí, escolti, això no és de mentir. I aquesta mà de goril·la de cendrer? Molta impressió, això, eh? Aviam, sí que és veritat que el vori s'aconsegueix matant elefants. Si no hi ha cap altra manera, no es desenrosca. I també és veritat... No. T'agafo això un moment. Sí, l'elefant quiet, que l'elefant es deixa fer, eh? Sí, l'elefant li rasques una mica la panxa per sota i li vas desenroscant aquell ullal. Ell va fent així amb la cama, l'elefant. Sí, fa la guitarra. T'ha quedat amb la pota de darrere i li desenrosques els ullals sense cap problema. Cap problema. A més, que no li serveix per res, allò, l'elefant. No, si allò li fa nosa. És ben mal. Allò... Tu li fas un favor. Fas un favor si li treus els ullals, aquell. Feu-ho, això. I la banya el rinoceron tampoc la vol per res. No, la vol per res. Serra-ho allò més, no li fa mal. No, si és tot pell mort, allò. És veritat, eh? Són pèls, Què? Sabeu que la banya del rinoceron són pèls. Sí? T'ho prometo. És molt gros, això. Perdona, són pèls que van... És com fet de queratina, és com les ungles del cos i els cabells humans. És un matxoc de pèls. O sigui, pesa o no pesa una banya rinoceron? Menys del que penses. No l'he agafat mai suelta. No, perquè si no estaries... Hauries de donar explicacions a duanes, eh? Però, bueno, està fet de pèls, però et rebenta, eh? Sí que et rebenta, i tant que et rebenta. No proveu mai, eh? No us deixeu mai agafar per un rinoceron. No. Ni per un hipopòtam, que sembla més graciós, però és perillosíssim, eh? No, es veu que es va menjar un nan en un espectacle. Sí, al tanto. No, molt de riure. El nan no se salta l'hipopòtam. Bueno. Ben pagada l'entrada. Aviam. Aconseguim vori matant elefants. Sí. Això ja és negoci dubtós. Sí. I les mines d'or i plata també funcionen una mica explotant els habitants de la regió. Una mica sí. Bueno. No haver-ho tingut. Exacte. Hi ha qui podria dir això de l'Edward, però l'Edward els respondria que la gent de la regió té una feina digna gràcies a la mina. Digníssima. Escolta'm, gràcies als europeus, les tribus africanes tenen carreteres, medicina i un estil de vida més formal. Vist així, qui som nosaltres? Ha traído el progreso.
Rei del progrés. T'ho està dient un sevillano. Sí, sí, sí. Que està, no sé, a Àfrica, sí, que no sé què hi pinta, explotant gent o treballant. Està treballant. Està treballant, eh? Està treballant. Déu-n'hi-do, molta mala sort, eh? És el gerent, però està treballant. Està treballant, també. El que és més difícil de defensar és quan el nostre Edward comença a traficar amb esclaus. És que, a veure, no us feu els sorpresos, perquè no ha entrat mai al búnquer, ni s'ha parlat mai al búnquer de ningú que es faci ric comerciant amb bacallà. No. Molt bacallà has d'exportar. Molt. I si vas amb el barco buit... Portes claus. És per un tema d'aprofitar viatges, sí, eh? No us ho agafeu com a algo personal. No. L'Edward accepta l'encàrrec i navega fins a l'Àfrica Occidental a la recerca d'esclaus. També tanca tractes amb propietaris de camps de cotó americans a qui vendrà la mercaderia. L'Edward disposa d'una flota de vaixells enorme i d'un esquadró d'homes armats fins a les dents per fer creure els esclaus. Clar. Amb els seus mercenaris, omplir els vaixells de nadius africans és bufar i fer ampolles. No té escrúpols. Quan entren en un poblat, s'emporten homes, dones i nens. No se salva ningú. ¡Al barco! Bueno, que no han ni preguntado. Bueno, al que barco. Hi havia gent que ja volia anar a Amèrica. No cal disparar. Aquí hi havia uns quants que ja volien anar-hi. A la dreta els que vulguin anar a Amèrica. A l'esquerra els que no. I dispares els de l'esquerra. I dispara, clar. Home. Que no vol venir vostè. Pam, pam. Doncs em caia molt millor aquest senyor quan venia a bacallà. De cop, se'ns ha tornat dolent. S'ha tornat bastant dolent tot, sí. I tot per l'avarícia de voler ser més ric que el pare. Exacte. Els esclaus es paguen a preu d'or. Per tant, com més en carreguin, millor. S'ha de buscar l'equilibri entre carregar la bodega del vaixell fins al sostre i que tots els esclaus arribin vius. És una línia fina, és una línia fina. Cabe un negro más. Cabe sí otro. Cabe. Sí que cabe. Así, ponlo uno, de través. Me cabe. Uno de pequeño, trae uno pequeño. ¿Qué te... Tiene un negro pequeño. Ja està bé. Ja està bé, com és. Quina humanitat, eh? D'on venim? D'aquí. I on anem? És un equilibri que no sempre és fàcil de trobar, eh? El bacallà sí que es conserva, però un esclau mort és difícil que algú te'l compri. Doncs sí, per molta sal que hi posis. Sí. Si és mort, és mort, eh? És mort. Els esclaus que moren durant el trajecte ja sabeu on acaben. L'Edward tracta els esclaus com si fossin bestiar. Abans de carregar-los al vaixell, ordena als seus homes que els marquin al pit una paraula. RAC. RAC? Com de l'asseguradora? Sí, són del RAC. Aviam, si porto uns negres al RAC. Si els hi passa alguna cosa, els venen a buscar amb helicòpter. RAC. Se m'ha desmaiat un esclau. És RAC amb una sola C, eh? Ah, sí? RAC. RAC són les inicials de Royal African Company. Els esclaus els marquen les inicials de la companyia amb un ferro roent. Home! Però, tio, escriu-li amb una cera? Clar, com els cavalls aquells andalusos, eh? Sí. Ha de fer molt mal, això, eh? Molt mal. Que et cremin. Molt. El viatge dura 7 setmanes i durant aquest temps els esclaus de l'Edward viatgen amb manillats de mans i peus. Gairebé no tenen menjar. Tampoc tenen lavabo. L'estampa és dantesca. O sigui, en 3 pàgines de guió la història s'ha complicat moltíssim, eh? Sí, noi. D'un viatge feliç, amb bacallà, i de cop i volta estem emmerdadíssims fins a dalt. Molt. Eh? L'Edward ha fet números i al final li surt més a compte omplir la bodega del vaixell fins a dalt de tot i que es morin uns quants esclaus. Això és el que surt més a compte. Això li ha dit el gestor, eh? Sí. Mira, val més que carreguis fins dalt. Sí. I ja contem una merma. Hem fet números. Mira, això, a més, que t'ho estic comptant això com a rendiments del treball. Sí. Hi haurà un descompte. Les condicions en què viatgen són tan terribles que un 20% dels esclaus que l'Edward porta moren abans d'arribar a Amèrica. I compta amb la dada, ara, eh? Perquè aquest 20% que us hem dit es compta sobre el total d'esclaus que el nostre protagonista transporta al llarg de la seva vida. Ostres, o sigui, ha passat de ser un tio fixe dins el búnquer a començar a complicar-se-li l'entrada, eh? Serà complicat que entri. L'Edward Colson, el venedor de bacallans que ara ven esclaus, comanda expedicions durant 12 anys i cada cop transporta centenars de persones. Aviam. Estem preparats per saber quanta gent transporta en aquests 12 anys? Anem als datos? No sé si la gent ho vol saber, però aquí es donen datos. Dona datos, que els números són freds. Sí, els números... Anem a obrir l'Excel. Aviam. Durant aquest temps, el nostre amic transporta des de l'Àfrica fins a Amèrica 84.000 africans convertits en esclaus. Tot el Camp Nou, eh? Sí, noi. Tot el Camp Nou d'esclaus. El 20%, el 20% de 84.000, sí, són exactament 19.000 persones.
19.000 persones moren en els trajectes del nostre protagonista. Ja pots... aquí el guió diu música trista africana. Doncs sí. Doncs sí, noi. 19.000, eh? 19.000 és... Aviam, dóna'm... un dato que te pugui... Dóna'm un dato perquè em faci la idea. 19.000, què seria? Un Manlleu, una mica menys que Manlleu. Déu-n'hi-do, eh? Sí, noi. 12 vegades més de morts en aquests trajectes que en el naufragi del Titanic. Déu meu! Quan has d'agafar el Titanic com a unitat de mesura... Malament. Malament, eh? Malament, eh? Doncs, mira, espero que els familiars milionaris de l'Eduard anys després pugessin al Titanic i morissin tots. No, home, no. Què? Si no va tenir fills. Ah, clar, coi. No té descendència. És veritat. Hòstia, el malxinat, eh? Malxinat. Les rutes comercials d'esclaus fan que l'Eduard aconsegueixi l'objectiu que s'havia proposat, fer-se fastigosament ric. Ara sí, és ben milionari. Hòstia, noia. A partir del 1692, l'Eduard ja ha guanyat tants diners fent expedicions que decideix abandonar la companyia i centrar els negocis en una altra branca. Se'n torna a Bristol, la ciutat on va néixer, i es dedica a fer de prestador. De pescador, has dit? Prestador. Eh? Prestador. Prestador, eh? Deixar cèntims. Els interessos dels préstecs li fan guanyar diners sense moure el cul del despatx. Voreja els 60 anys i continua tancat a casa, ben sol, perquè ha complert la seva promesa de no relacionar-se amb ningú. Oh, quin tio. Això sí, per intentar netejar la seva consciència, fa donacions a escoles i hospitals de Bristol. Ara, no? Ara. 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 Ara està. I de Bristol, que no sé si és exactament on vas causar el problema. Sí, eh? Sí, a Bristol. Hosti, noi. Passen els anys i l'Eduard cada cop fa més donacions a la ciutat. Ara té l'obsessió de preocupar-se pel benestar dels seus conciutadans. Ah, sí, ah, sí. Ara volem la Creu de Sant Jordi. Ara. L'any 1710, complerts els 70 anys, l'Eduard decideix donar tota la fortuna, tota, a la ciutat. Des de llavors viu una vida prou modesta fins que el 1721 mor als 84 anys. No sé si li hem de tirar campanes a aquest senyor. Ojo, no sé si se les mereix. El 1721, 84 anys, són molts, eh? Home sí, eh? Els que treballaven no els vivien, eh? Has d'haver sigut traficador d'esclaus i prestador. Clar, aquest sí. Després de la seva mort, l'Edward Colston rep tota mena d'honors. Bristol només el recorda com a filàntrop. Tothom oblida de quina manera va guanyar els diners que va donar a la ciutat. Fins i tot li dediquen una estàtua enmig de la ciutat per commemorar els 175 anys de la seva mort. Clar que sí. Clar que sí, una estàtua, sí, senyor. Es que hizo mucho por el pueblo. Sí, sí, sí. L'estàtua va ser un dels llocs més visitats de la ciutat fins l'any 2020. Aquell any, protestes antiracistes motivades pel moviment Black Lives Matter acaben amb la destrucció de l'estàtua de l'esclavista. Van a terra. Van a terra. Guita, guita. Guita, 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 guita. Bueno, el voleu veure, aquest sàngano? Home, i tant que el volem veure. Aviam quina cara fotia, quina cara fotia. Guita, quina cara. Ojo, eh? Hosti, nano. Va, a veure's. Cara d'una cara. Moment. Espereu. No hem ni votat, Encara no hem demanat l'opinió. No hem ni votat, aquest senyor. Carda una cara d'olorar bacallà. Sí que és veritat, eh? O sigui, des de lluny em pensava que era en Brian May. Sí. Però... Mira quina maneta. Sí. Quina maneta. I l'altra aquí dins, eh? Una maneta de no haver treballat mai en sa vida. Té una mà amagada dins l'americana, que t'està fent així claríssimament, eh? T'està fent la porra claríssimament. Anem a veure què en pensa la gent. Edward Colston. Traficant de bacallà i esclaus, és digne d'entrar al búnquer, sí o no? No! Vaja. No s'ha sabut separar l'obra de l'artista. No, en aquest cas mira que era bastant senzill perquè era la mateixa. Era la mateixa cosa, eh? Bueno, el responsable de 19.000 morts que no entra al búnquer. Fuera! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Un moment. És que ni tempo ara ja. Ahir la Neus va fer saltar la llebre. Sí. La gent no ens afina. No ens està afinant. No, ara ni tempo seguint.
És un autèntic desastre, però anem abans de venir de públic, assageu-vos aquesta cançó a casa. Sí, una mica, almenys. Lo. Agafeu el to, porteu un diapasó, alguna cosa, i l'agafeu. Però, en fi, Neus, altra feina tens tu que ensenyar a cantar al nostre públic. Us diré que s'està iniciant una nova campanya, estic veient avui, amb el Fuera Fuera, amb Fora Fora, eh? Ah, sí? S'està iniciant, l'estic sentint, m'està agradant, que ho sapigueu. Ara ho haurem de fer en català. A mi m'agradaria que s'anés canviant. Jo, en el seu moment, va ser molt maco. Esperem el 12 de maig a veure com ho hem de fer. Esperem. Però, però ja tot i que avui un terç del públic és espanyol. Sí, és veritat. Sí. Hi ha gent de La Rioja. Sí. Bueno, mira, de Pero Blasco. Ha vingut gent de Pero Blasco, eh? Sí. Ja en parlarem sí, vinga, de Pero Blasco. Sembla maco. Vinga, a donar-vos més teca. Què més vols dir d'Eduard Colston? A veure, no podem dir gaire res més, eh? No. Perquè tot el que heu dit ja, déu-n'hi-do. Ah, però... era un fill de puta? Bé, era... Sí. A veure, a part de l'estàtua, que ara en parlarem, també hi havia el seu nom en desenes d'edificis, institucions, organitzacions benèfiques, escoles, clubs esportius, bars, societats i carrers de la societat. De la ciutat, perdoneu, en el seu honor. També hi havia una missa que recordava el seu nom. Sí, era celebrada amb processons i actes religiosos diversos, sí. Els infants eren els encarregats de fer-ne l'homenatge i parlar d'ell a les misses. Els infants, eh? Sí. Hola! Pel nano dels esclaus! Un nen petit parlant d'esclaus fa molta basarda. Eh? Després del moviment Black Lives Matter que ha dit en Peyu, la missa va ser cancel·lada i l'escola de primària Colston va ser rebatejada amb un altre nom, igual que la sala de concerts, que també el duia. La sala de concerts? Tu creus? On surt de festa? Allà al Colston? Bueno, potser. El xarango tocant a la sala d'Eduard Colston. Home, no, això no, hòstia. Pel que fa a l'estuàtua... Estuàtua. Es veu que va estar tapada amb una tela per no veure-la, perquè la gent deia, no, això no vull veure, clar, posem-hi una tela. Tot i que més tard la gent va demanar veure els ulls d'aquest energumen. Veure els ulls per veure què passa. Sí. Un cop destapat ja van aprofitar que se'l veia bé per col·locar-li unes sogues i fer-lo caure. Ha de ser ben parit fer caure una estàtua, eh? Home, sí, jo crec que sí, eh? Sí. Aquí segur que se'n pot tirar alguna terra. Ara t'ho anava a dir. Sí, home, ja, segur que hi ha alguna molt... que es pot tirar a terra. Sí. Sempre hi ha l'última estàtua de Franco. Sempre n'hi ha alguna. Que sempre, cada 3 mesos surt... Retiren l'última estàtua de Franco. Bueno, sí. hi ha aquella merda de Tortosa, també, aquell monolit. Sí. Allò. Tortosa, no? Que hi ha gent, no ho traiem. Però per què? Però si no és ni maco, a més no, a més. No, és que no és maco. Museu, ja és que si fos maco, és que és de Franco, però superben parida. Ah, vale. Però és que no és ni maco, si sembla una antena, allò. Allò és horrorós, allò hauríem d'algú hauria d'aixafar. Ara, ja està. Ja he dit. Fora! Bé, després de fer caure l'estàtua, el van anar arrossegant fins al riu i el van acabar tirant al riu. Sí. Teòricament, el nostre protagonista segueix allà, tot i que l'alcalde, un home afrodescendent, contrari a totes les idees d'aquest senyor, va explicar que no li feia gens de pena la pèrdua de l'estàtua, però que li agradaria recuperar-la per portar-la a un museu. Hem dit Amposta, és Tortosa, això, eh? Has dit Amposta? No has dit Tortosa? No, has dit Tortosa. M'he confós amb el públic que és d'Amposta, Nil, perdó. Nil és d'Amposta, però no, que sapiguem, ni és franquista ni esclavista. No. Va, doncs, pel que fa als turistes que passaven per allà, doncs veien el seu nom a tot arreu i sempre es preguntaven qui era aquest senyor tan venerat. Clar. Perquè la placa de l'estàtua ho deia tot molt clar. Ah, clar, és com si tu vas passejant per Catalunya i tot es diu Jordi Pujol. Clar. Però no hi ha cap bar que es digui Jordi Pujol, i estaria bé. No. Tu creus que hi ha un bar que es diu Jordi Pujol? Vaig a buscar-ho. Un pub. O una sala de concerts. Una sala de concerts Jordi Pujol. No hi ha cap bar que es digui Jordi Pujol. Ha patat Google, eh? He ficat bar Jordi Pujol. I ha sortit un monstre pescant. Assegureu-vos que heu escrit correctament les paraules. Doncs, escolti, les hem escrit... A veure, mentrestant, gent de Pero Blasco. A veure. Aviam, la gent de Pero Blasco. La pregunta és... Perdó, on és Pero Blasco? Concretament, més o menys. A la Rioja. No voleu concretar més perquè no es converteixi en una atracció turística. Clar. Quants habitants hi ha, Pero Blasco? 10. 10. 10 habitants. 10? Ara 9. I n'han vingut. Però no, menys. No. 4 aquí, ara 6. Per tant, 6. Doncs l'alcalde i un regidor. Hi ha gent entrant a robar a totes les cases de Pero Blasco ara mateix. Vinga, va, som-hi amb la pregunta. Què hi deia la placa de l'estàtua de Colston que van tirar a terra? Com era considerat a la ciutat? Vinga. Opció A. Un dels fills més virtuosos i savis de la ciutat. Apa, home. Opció B, el fill més ben plantat de la ciutat.
Opció C, un dels fills amb més creativitat de la ciutat. Déu-n'hi-do, eh? Jo diria que la... Jo vaig parlar, també. Sí. La, diu. La. Vinga, la gent de Pere Blasco diu la A. Pere Blasco... Correcte! Doncs sí, la placa deia una commemoració d'un dels fills més virtuosos i savis de la ciutat. Ostres, potser vam voler resumir-ho molt, sí, però jo crec que no. És que fer una placa que digui fill de puta esclavista és molt gros, eh? Sí. Estaria bé, també, lo bo i lo dolent. Sí, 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 jo crec que sí. Mira, ja ha estat aquí, van fer coses bones, ara que els diners que van donar... Va matar 20.000 persones. Exacte. Bé, doncs va, parlem ara del moviment Black Lives Matter, perquè Trump també hi va posar cullerada. Ah, sí? Sí, oi. Sí, fa de tot. Aquest home fa de tot. Fa de tot, sempre surt. Fa de tot. Sí, sí. Van escampant per tot arreu que aquest moviment estava infestat de terroristes, anarquistes i matons. Afegia que estaven convertint les seves comunitats en zones de guerra, que odien el país i que incendien ciutats, maten gent i no passa res. Yeah. Això és el que deien. És la placa que ell va voler. La placa, sí. La realitat és una altra. De les més de 7.750 manifestacions d'aquest moviment celebrades en tot el país, el 93% van ser pacífiques. Però vaja, ara tampoc ens sorprendrem per la demagogia d'aquest senyor, no? Que va comentar que injectar-se lleixiu era bo per la Covid. Doncs, recordem-ho. Mira, en Pàmies ha pillat catxo. Sí, li han fotut una mica de multa, mica de multa. Un milió i pico d'euros, eh? Sí. Déu-n'hi-do. Fins i tot va utilitzar la seva tipografia de lletra, de Black Lives Matter, això en Trump, per fer-la servir en una propaganda per anar en contra de l'avortament, dissenyant monos petits, saps aquests monos, dels petos aquests? Sí, monos? Sí, amb la frase Baby Lives Matter, també. Ah, que maco. És de veritat. És el fet és que ara, que es presenta una altra vegada a les eleccions, sí, ha tornat a referir-se al moviment. Vinga. N'ha tornat a parlar. Aviam. A veure, gent de Folgueroles... Què ha dit Trump aquest cop sobre el moviment Black Lives Matter? Opció A, que fundarà un nou moviment anomenat White Lives Matter 2. Déu meu, molt bé. Opció B, que té un amic que es diu Mohamed i és ben trempat. Val. I opció C, que el moviment ha fet molt més pels negres que qualsevol altre president. La C. La C mateix. No s'hi va a dir fora i dir C després, eh? És la C. La C. Doncs sí, nois, ha canviat de bàndol. Mira aquest tu, senyor. Ara Trump li interessa copsar tot, captar aquella gent que estava a favor del moviment. És que molt rajada en Trump, però després vindreu a mi després tot. Bueno, és que entre en Trump i l'altre... Però que n'hi ha més. Sí, home, sí, la gent votarà en Trump o l'altre. Sí, i votar l'altre és com votar un mort. Bueno, però Trump tampoc és que estigui al flor de la vida. Està perfecte. Bueno, més bé que l'altre està perfecte. Home, sí, clar, perquè si comparem aquell, sí, tothom surt guanyant allà. Sí, aquell nano. Bueno, aquest home el que va fer és estar a favor d'aquesta gent ara, de tot el moviment, sí, i sobre insultar Barack Obama, perquè clar que sí, és l'atac. Es veu que està ben content i se sent molt honrat de tenir tot el suport d'aquest col·lectiu. Clar que molt ara, content. Clar que sí. Va, vinga, parlant de Trump, a veure, sabeu que té dos premis provinents del món de la interpretació? Què dius ara? Ah, no ho sabíeu, això, eh? No. Doncs mireu, la gent de Porreig. Porreig. A veure, atents. Quins premis té aquest senyor d'interpretació, eh? Opció A, premis al pitjor actor. Opció B, el millor actor secundari. Ostres. I opció C, a la millor dicció. Dicció, eh? De parlar bé, no? Entrant, dicció. Eh? No, dicció. Dicció. Dicció? Pitjor actor, millor actor secundari, millor dicció. Qualsevol. És aquest. A mi em sona aquest. Li sona el què? Ho deixo inventat. Quin li sona? Qui és gent que s'ha inventat? Quina creus que és? La A. La que s'ha inventat. No, a veure si és la A. Pitjor actor, diu la Judit, no, aviam. Pitjor actor, tu! Es veu que ho va fer tan malament, tu, eh? Ostres, es veu que tant. El primer premi el va guanyar l'any 1990 i va ser el premi al pitjor actor secundari per una pel·lícula que es diu Els fantasmes no poden fer-ho. Home, però això ho hem de veure, aquesta pel·lícula. Ah, no sé, no? És meravellós. I el segon li van donar fa poquet, l'any 2019, aquest premi era per ser el pitjor actor i va ser per la seva aparició en els documentals de Death of a Nation. I això, Fahrenheit 11-9. Sí. Si teniu curiositat de veure altres papers que ha fet, el podeu veure actuant a Solo en casa 2. Sí, sí, home. Sí, jo ho vaig buscar. Sí. Surt un trosset fent d'ell.
Sí, sí, sí. Després, Zoolander, no sé. Wall Street, Els diners mai dormen. El príncep de Bel-Air, també. Què dius ara? Sí, ho vaig buscar, també. Surt el príncep de Bel-Air. Top Gear, where's, això què és? WrestleMania? WrestleMania, no sé, sí, sí, sí. I en un altre format, el Simpson, evidentment. El Simpson. Però sí, vaig buscar El príncep de Bel-Air i Sort en casa i, efectivament, surt ell, eh? És que, clar, és Donald Trump s'apunta un bombardeig, eh? Atenció, sí, perquè... Sí, pots veure el tros de vídeo com actua, en Peyu, si li toques al príncep de Bel-Air, que és de la seva sèrie. Sí, el príncep de Filadèlfia. El príncep de Filadèlfia. Ho he hagut d'anar a buscar, això. En Donald Trump, amb bona tofa dels 90. Mira'l, mira'l, mira'l. Sí, senyor. Aquí el tenim. És sensacional. Allà, perquè el sentirem. Un moment, eh? Oiga. Mira'l. Antes de que pasemos a mayores, hay algo que debo decirles. Disculpe, pero yo sí que tengo algo que decirle primero. Gracias por arruinar mi vida. Estava jovenàs aquí, eh? Sí. Espectacular. El mundo me echa la culpa de todo. És que fins i tot, se veu que és mal actor, fins i tot doblat, eh? Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. És una cosa escandalosa. És que em sembla que eren com veïns, no? A la vida real. O oh, no, eren Reagan. En Trump ara té 77 anys, cuidado. 70... Eh? Escolta, no el veieu molt flamenco. Anava a dir, i Bin Laden? No, com es diu l'altre? Joe Biden. Joe Biden. I quan s'entén Joe Biden? En Joe Biden quan s'entén? En Biden en té 81, es porten 4 anys. Només 4 anys, increïble, em sembla, això. Sí, sí, sí. Déu meu, eh? Sí, perquè un veu gent on no hi és, ja. Ara mateix, 77 i 81... jo crec que ara mateix hi podries posar l'àvia de la Neus, l'àvia Pepeta, sí, a fer de presidenta. Perfecte. I, no, i està molt millor que en Joe Biden. Ja t'ho asseguro. En fi, l'ha encertat tothom? Tothom, sí, tothom, sí. Eh? Molt bé, molt bé, molt Home, bé. Escolta, no sabran cantar, però la saben llarga. Molt bé, molt bé. Doncs tot el públic del búnquer avui podrà aconseguir el magnífic lot de conserves. Ferrer! Vinga, el lot de conserves, aquest pack per fer una bona calçotada que se l'emportarà... Qui encerti la cançó de la Neus. Sí, és aquesta. No sé de qui és. Sí, aquesta. Sí? Ah, sí, aquesta i l'altra. D'aquesta. A veure. Què heu dit exactament? Aquí davant han dit el nom complet. Americano. A la Rioja s'hi han acostat més. Home, sí, ho ha dit ella i després l'altra ha dit... Ah, aquesta! Aquesta. La gent de... Pero Calvo. Pero Blasco. Pero Blasco. Marina de Pero Blasco. Marina de Pero Blasco, que és un nom de conte, eh? Sí. Parla'ns una mica de Pero Blasco, sí, Marina. Aviam. Marina, què tal? Com és aquest poble? Ja vas? Blasco és un poble molt petit de la Rioja. Sí. De 10 habitants, ara menys. 10, eh? I què, ens recomanes que el visitem? Sí, és molt bonic, però només té cases, no té res, està allà al mig de la muntanya, té un riu molt maco. És el que ha de tenir un poble, tenir cases. Sí, sí. No té una botiga, ni un bar, ni res, vull dir. Mira, millor, perquè així la gent no s'apalanca. Mai l'ha tingut, no ha set despoblació, sinó que mai ha tingut res, més que cases. Molt bé, molt bé. Que bé. Molt bé, molt bé. Aneu a viure als pobles. Doncs escolta'm, la Marina... Aneu a viure als pobles. Fins un punt, eh? Fins un punt i sapigueu el que passa amb els pobles. Sisplau, perquè surten les notícies últimament... Què passa? Home, que hi ha gent de Barcelona que han anat als pobles i... Ara, mira, s'ho diu notícia que deia... Ara han d'agafar el cotxe per anar a comprar el pa. Oh, sí, clar. Estan al·lucinant. Què vols? Estan al·lucinant? Sí, estan tots al·lucinant. Home. En fi, la Marina s'hi ha aproximat amb la cançó, que és Papar Americano, no? Sí, que de veritat es diu We Don't Speak Americano, però... We Don't Speak Americano. I, per tant, cap a la Rioja s'aniran aquests productes catalans, no? Perfecte, home, exportem. Cap a Pero Blasco. Fem una mica d'exportació, com Edward Colston. Exacte, però de la bona. En fi, fort aplaudiment per la Marina i per la Neus. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Bon dia, bunkerins. Ei. Tinc un enigma per vosaltres que m'he inventat jo. Sembla que ningú me l'ha plantejat. Se'm va ocórrer un dia i li vaig plantejar a la meva família, amics, porto diverses enquestes
I és curiós com la gent avalua diferent, totalment diferent les coses en funció una miqueta del grup i tot. Molt bé, molt Llavors bé. Us el vull fer extensible a veure què penseu vosaltres. Extensible. És tan senzill com que vosaltres aneu conduint per una carretera de 3 carrils, d'acord? I us venen per darrere, en paral·lel, amb sirenes, llums i tot, un camió de bombers, un camió de policies i una ambulància. Llavors, clar, la cosa és que tu t'has de posar en un dels carrils, posicionar, d'acord, i alentir un d'aquests 3 cotxes que van en emergència. No saps on van, no saps qui té més pressa, qui va a on, què està succeint, no saps res. Només tens la informació que et venen aquests 3 cotxes per darrere, en paral·lel i amb les sirenes i la llum. Llavors, a veure què en penseu vosaltres. Jo tinc resposta d'un bomber i un mosso d'esquadra. Em falta trobar el sanitari del SEM per preguntar-li. I, curiós, m'han trencat una miqueta els esquemes. Que no sabem quins són, però val. Està molt content del seu enigma. Sí, eh? Sí, eh? Molt bé, tot molt bé, sol, molt bé. Eh? Sí, ho ha fet ell. Tot sol. Sí, d'entrada, em sembla una autèntica gilipollada que vinguin en paral·lel, un per cada carril. Sí, sí, molta casualitat. Jo, així, sense pensar, de saque, directament frenaria i bloquejaria el policia. Sí? Jo també, eh? Travessat, eh? Però que no ho pugui passar. jo haig de dir que també, perquè, ostres, no sé... Policia, eh? Vull dir que bomber segur que fa una cosa que m'interessa. Sí. L'altre també, seguríssim. I la policia poder va desallotjar una gent que no m'interessa que hi vagi, m'entens? Però potser la policia va a obrir el trànsit a un lloc on llavors han de passar els bombers i l'ambulància. fa tota la pinta i són els únics que van armats, eh? Sí, exacte. Exacte. No ho sé. Clar, s'enfadaran menys. Si fas en una ambulància, s'enfadaran menys poder, o els bombers. Perquè els bombers i els ambulanciers... Però els bombers poden quedar una esmàrria molt grossa, eh? Poden L'altre és, no, per no anar canviant de carril, anar-los a putejar una mica tots. Sí, sí. Clar, és que què vols fer? Ja avançaran, tu no pots fer-hi de gaire No, res, hi ha una mica de voral a la dreta, és que també, quin desastre. No, aquí no, aquí no. Hi ha autopistes a països nòrdics que sí, per quan hi ha nevades i tot això, que hi ha com un carril a la dreta. No, farem el que podrem, que és el que fem quan hi ha una emergència. Sí. Sí. Fàcil que pugui, vostè. Tu, Peyu, què faries? No ho sé, jo em cardo molt nerviós quan sento una sirena per darrere, imagina't tres. Jo sento una sirena de lluny i freno un sec ja. Sí. És com, què està passant? Què està passant? A Barcelona no puc conduir perquè vas sentint sirenes tot el rato, no saps per on venen. No ho saps mai, no. I els carrils bici aquests que han fet a Barcelona, que quan trenques a l'esquerra pots matar un ciclista. Sí, sí, sí. Això, sí, què? Ja això com ho hem de fer, això? Ui, ui, ui. Perquè, clar, tu vas a trencar a l'esquerra, el semàfor estava verd, sí. I vas amb la tranquil·litat de que allò era verd, sí. I trenques a l'esquerra i de cop passa un tio amb bici. El xafes normalment és un tio que porta menjar a domicili. Sí, sí, sí. Doble desgràcia. Sí, perquè sí, mates sí. el tio i el pavo es queda sense pizza. Sí, és veritat. Sí. És veritat que bueno... Que la pena aquesta ningú no, la té en compte. Bé, a veure si algú del públic vol fer alguna pregunta. Sí, mira, Neus? En Nil d'Amposta, que Nil. Més ens porta coses, jo no sé. Sí, Nil. Bueno, hi porta... Què portes, Nil? Jo no sé, ja. Hòstia, quina caixa, Nil, tu. Escolta, hòstia, perdó, en Nil està molt fort, Ai, eh? No, no. Ja, que ha quedat enganxat al micròfon. Ja ho agafo. Ara, ja està. Mira, la Neus... Ja t'ho ve a buscar, la Neus, que és molt gros, això. La Neus també està en forma. Aviam. Bé. Neus, sí, què és això? He portat dos coses. Dos coses, a més. Que cultivo. Home! Una és típica del terreno, d'Amposta. No, això són flors de carbassó. I l'altra no, a veure si sabeu, quina és típica i quina aviam, no. Aviam. Doncs aquí... Flor de carbassó i els plàtans d'un verd fluorescent. Déu meu! Tota la vida pintant-los grocs, els nens. A veure, aquí, en Nil, que ens deu estar intentant fotre la pirula, sí. això, per raro que sembli, deu ser autòcton, o no? Això és plàtano de la mateixa varietat de Canàries, que tinc plantada allò al meu hort. Què dius ara? I creixen bé, i te funcionen sí, allà. Que, bueno, són verds. Passa que estos en esta temporada ja... No recordo quin dia estem avui. Avui estem a 16 d'abril. Vale. Sí. Va perdut. Penseu que... És que això d'anar cultivant plàtans... No esperava estar collint plàtanos. Ha vingut des d'Amposta, és el jet lag. Aviam, aquest plàtan me'l puc menjar així tal qual o no? O em passarà alguna cosa? Ara es comença a estar mengívol. Mengívol? Està verd. Està un poc verós. Jo els veig verds, sí, aviam. Sí, sí. No, però... Sí, a veure. Lo punt de maduració és abans, este plàtan. Vale. No t'esperiques tant com els altres. Perquè ara ja es comença... Està en verd i es comença a tenir un punt de dolçor. Sí, a veure... Si vas en busca del més... Si algú està veient... Si algú està veient per pantalla, aquest verd no existeix a la natura. No, uita-la. Ha dit, és verd. I han passat 5 segons. Són molt petitons. Sí que són macos. Sí. Perquè no s'han acabat de formar. Són plàtanos d'Amposta, eh? Cuidado, eh? Aviam. Què tal el plàtano d'Amposta? Què? Déu, és boníssim. Ah, mira, boníssim.
Pues espera't quan estigui madur. Doncs escolta, pues està molt gliparàs. Bo. Gliparàs, eh? Sí, sí. Gliparem. Que és el que diu la meva filla. Pues escolta, molt bé. I les flors de carbassó també són de carbassons teus? Sí. Molt sí, bé. Sí, allí és molt típic fer les arrebossades. Sí, molt bé. Les arrebossades amb mel. Ah, però també es poden fer salades. Ara, sí, salats. I tu, Nil, fas de pagès i cultives tot això. Sí. Carbassons i plàtanos. Bueno, i més, Paco. I més cor, què més, què més? Tomates de varietats antigues. Ah. I, bueno, intento tenir bastanta varietat. Molt bé. Pepino, virginia, molt bé. Pimentó... Molt bé. Molt bé. I on t'ho vens, això, on t'ho vens, Nil? Tenim botiga en posta. Molt bé. Cobo. I després, pues, algo a major, algo restaurant. Molt bé. I una miqueta d'exportació. Ecobo, molt bé, molt bé. Molt bé, Nil, molt bé, Nil. Bravo. Bueno, i tota agricultura ecològica. Sí, senyor, bé, aneu bé a comprar a l'Ecobo d'Amposta del Nil, que fot plàtanos, tu. Escolta, Nil, la pregunta era saber d'on eren o tens una altra pregunta? No, no. Ah. Aviam, pregunta. Volia aprofitar una pregunta que ja havia fet un oient ja fa setmanes. Aviam. Que vos havia preguntat de Xocotet si pensàveu alguna cosa així, alguna estupidesa. Ah. Típica de... Sí. De creio idiota. Sí. Jo de Xocotet, quan veia les notícies, diu, pues, hi ha hagut un accident de un camió en dos turismes, o hi han hagut dos turismes accidentats. Sí. I a mi me trencava al cap dues coses. Primera, pensava, per què sempre els accidents els hi passen als turistes? I per què separar els cotxes dels dels turistes dels que no són. De quan vas a de vacances. Clar. Jo no ho entenia de Xocotet. Té tot el sentit. Sí, sí. Ha mort un treballador i ha mort un turista. Sí. No és el mateix. Ha xocat un camió amb dos turistes a la Costa Brava. Està bé, està bé, està bé. És bona, és bona. Mira, parlant de xicotets, li pots passar el micròfon a l'Oriol, el que volia fer una pregunta. Sí, Oriol, ja, que té 8 anys, de Rodonella. Hola, Oriol. Hola. Què tal? Bé. Què ens vols preguntar, Oriol? Doncs que si us deixessin triar el personatge que volguéssiu, quin triaríeu? Personatge que volguéssim ser sí, nosaltres? Sí, per fer un búnquer. Per fer un búnquer? Home, els que fem els hem triat tots, eh? Sí, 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 sí. Un prohibit que no us deixin fer. Ah, bueno, bueno. Un prohibit. Bueno. Això ha passat, ja. Això ha passat. Això, sí, sí. Això ha passat, eh? Això ha passat, ja. Sí, sí, sí. No es pot dir, no es pot dir, però ja t'ho direm quan acabi el programa. Hi ha algú més que vulgui fer alguna pregunta, Neus? Sí, en Carles, no sé, però... Vols que li passis en Carles o vols... Passem-li el micròfon a en Carles. No, ja... Després ja en parlem. Sí, sí. No, en general els hem pogut fer tots, eh? Sí, no hi ha hagut cap problema. En general. Sí, sí, sí. Però sí que és veritat que hi ha una dona a Espanya que jo sempre vaig a petar amb... Tinc problemes amb la mateixa, sempre, sí. No? I no sé què hi ha... Sí, ja no cal que digui res més, és que... Ja està, ja està. No passa res. A veure, en Carles. Carles, que oh, porta el cal, eh? Que porta sí, coses, en Carles. Tu, també. Home. Carles Dolot, aviam. Cuidado, que és Dolot, eh? No sé si explota, això. El tanto, el tanto, el tanto. Sí, jo en Carles Dolot, que és professor, però també porta mandanga. Home, com sé que aquí a la taula hi ha gent que li agrada els formatges... Home! Home, que bé! Mira, mira. Anda, que no. Claparol. Tinc uns amics meus que són de Masclaparol i us faig arribar uns formatges artesans de la Garrotxa. Aquests fa uns quants anys més que fan formatge que nosaltres, eh? Però aquí posa des del 1982, jo vaig néixer el 86, vull dir que... Carles, i això que tinc jo als mans, què? I això és un obsequi per agrair-vos que em feu companyia cada dia que vaig a l'institut pel matí i em feu començar el dia amb bon humor. Som nosaltres dibuixats, uns retratos. Home! Ostres! Quina meravella! Soc mestre, eh? M'han fet de mestre aquí. T'han fet de mestre? A mi m'han posat la guitarreta del xiqui-xiqui. A mi m'han posat una esquella al coll i un crotal de cabra a l'orella. Home! Cadascú esteu caracteritzats amb alguna cosa vostra. Clar, clar. Bé. Molt bé, és fantàstic, ostres, escolta. Molt bé, i aquests formatges foten el seu goig, eh? Formatges Claparol, així com us deia que aneu a comprar en posta productes ecològics. Mira, aquesta gent també tenen el certificat ecològic. Sí, m'ha dit el noi, són dos germans sí, que juguen amb mi a futbol. Molt bé. Lateral esquerra i central esquerra. És molt és una dada que... Que sapigueu si compreu formatge, el formatge el fan al lateral esquerre.
Sí, m'han dit que són els primers formatges de Catalunya que van tenir segell ecològic. Molt bé. Ah, ostres, molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Sí, bé, bé. Molt bé. Ens ho fotrem tot plegat ben a gust. I la barreja és curiosa. Plàtanos i formatge. Sí. Plàtanos i formatge, molt bé. Ho deixem aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. A veure, notícia d'última hora. La Comissió Europea prohibirà la venda de qualsevol producte que contingui plàstic a partir de l'any 2090. Dius. L'objectiu de la prohibició engloba qualsevol producte de qualsevol categoria, inclosos els fàrmacs, tal com s'havia demanat. Ni tan sols els productes que s'utilitzin en la indústria queden fora de la prohibició, que és total i absoluta. Hauràs d'anar a la farmàcia amb el cistell a buscar pastilles a granel. Home, escolta, no està mal pensat. I el xampú, ja veuràs que maco. Mirado, eh? Fa 50 anys la Comissió va adoptar la primera prohibició al plàstic quan va eliminar la purpurina, el brilli-brilli i els cosmètics amb microplàstics. Sí, ostres, les sí. Mesures van resultar del tot anecdòtiques si es comparen amb la dimensió de la situació actual. Bé, nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.